Els bons amics, de Gemma Sales. Feia fred. Nevava molt i els camps, els prats, les muntanyes i els boscos estaven blancs, ben blancs. El conillet gris tenia gana, així que va obrir la porta. Quin fred que fa! Va dir, i va començar a caminar per la neu. I caminar que caminaràs, no diríeu mai què va trobar. Dues pastanagues enormes, boníssimes. Ràpidament va agafar una pastanaga i va començar a rosegar-la. I rosega, se la va acabar tota i amb la panxa ja plena va mirar l'altra pastanaga i va dir: fa tan fred i neva tant que potser el meu veí, el cavallet, té gana, li portaré. Així que va agafar la pastanaga i li va portar al cavallet. Va arribar a casa seva, va picar la porta. Va obrir la porta. Allà no hi era el cavallet. Així que el conillet va deixar la pastanaga i va tornar a casa seva. Ai, quin fred que feia, volia estar calentó. I és que el cavallet havia sortit a buscar menjar i no diríeu mai què va trobar a la neu. Va trobar un nap gegant, blanc i morat, i ràpidament va començar a rosegar-lo. I rosega, va acabar-se el nap i amb la panxa ben plena va anar cap a casa seva. I quan va obrir la porta... Va veure la pastanaga i va dir: qui m'ha portat això? Ja ho veig. Aquí hi ha unes petjades. És el conillet gris. I va pensar: jo ja tinc la panxa plena, però fa tan fred i neva tant que potser el bé, gras i arrissat, té gana. Així que va agafar la pastanaga i va anar a casa del bé. Va picar la porta. Va obrir la porta. És que no hi era. Així que va deixar la pastanaga i va tornar cap a casa seva. Feia tan fred. El bé gras i arrissat, havia anat a buscar menjar a la neu. I no diríeu mai què va trobar. Va trobar una col colossal, verda, i va començar a rosegar-la. Rosega, va acabar-se la col i amb la panxa ben plena va anar cap a casa seva i quan va obrir la porta... va fer. I és que va veure la pastanaga i va dir: qui ha sigut? Ja ho veig, ha sigut el cavallet. Ui, fa tan fred i neva tant que potser el cabirol té gana, li portaré. I va agafar la pastanaga i el bé, gras i arrissat, va anar fins a casa seva i quan va arribar allà va picar la porta. Va obrir la porta. No hi era el cabirol. Així que va deixar la pastanaga i el bé va anar a casa seva. Està ben calentonet. I és que el cabirol havia sortit a buscar menjar i no diríeu mai què va trobar a la neu. Va trobar uns brins d'herba i el naixement d'un pi verd. Així que va decidir rosegar-ho i... I rosega, s'ho va acabar
i ja amb la panxa ben plena va anar cap a casa seva i quan va arribar allà va obrir la porta. Oh! Va fer. Qui m'ha portat aquesta pastanaga? Ja veig aquí que hi ha una miqueta de llana. Deu ser pèl del bé gras i arrissat. Fa tan fred i neva tant que potser el conellet gris té gana. Així que va agafar la pastanaga i va anar fins a casa del conillet gris. Va picar la porta. Va obrir la porta. El conillet gris sí que hi era, però estava dormint, així que sigil·losament va entrar a casa el conillet. Va deixar la pastanaga al costat del conillet i en aquest moment el conillet va obrir els ulls i el cabirol va dir: «Ai, conillet gris, és que fa tan fred i neva tant que he pensat que tindries gana». I així va ser, com del cavallet al bé, del bé al cabirol, la pastanaga va tornar al conillet gris. Ai, els bons amics. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Ei, si t'ha agradat aquesta història, posa m'agrada i subscriu-te al canal. Adéu!